En Alacant, així fa anys que no podem xafar la sala Arniches. Per què? Pregunteu-me per què. Per una puta caricatura de Zaplana. Per una caricatura en el póster. O sea, tiene huevos. Estan recuperant espais emblemàtics. L'altre dia vam estar en el Gran Teatre d'Elx i també va ser molt potent. Va ser una actuació de les potents, de dir, hòstia, la gent tenia moltes ganes. En el Gran Teatre d'Elx la gent tenia ganes, però ganes, perquè feia molts anys i perquè les últimes que havia fet abans del canvi polític, les últimes havien estat molt xules. Llavors la gent diu, per què no pot vindre? Si aquesta cosa absurda de dir, per què no pot vindre aquesta persona si la gent li agrada? Era una qüestió política. Vam fer, crec que 3 dies o 2 dies. Un dia. Es va petar. O sigui, el resultat de la censura en Alacant va ser que nosaltres fèiem un espectacle de la companyia de fa molts anys, un espectacle que parlàvem de la història del País Valencià, en plan de conya. Era un viatge del temps, però fet en pla de conya, i apareixia l'actualitat, apareixia la conquesta de València, i entremig de tot això apareixia Eduardo Zaplana. Su puta madre. Però jo, qui se'n recorda ja? I era l'època de Terra Mítica, i l'Eduardo Zaplana de Goya Forrà i tot això. Tot això apareixia en l'espectacle. Aquest espectacle, el cartell el van censurar. Va ser censurat per teatres de la Generalitat, el van tallar el cartell i van deixar només les lletres. Aleshores, en el cartell apareixia Zaplana, però era un dibuix, o sigui, ni siquiera era una foto de Zaplana, era un dibuixet xicotet, així, de mierda. I això va provocar la censura. La censura va provocar que els mitjans de comunicació es revolicaren. Jo vaig fer 4 declaracions i el que va provocar això va ser que la sala Arniches durant 3 dies es reventara. Que els tècnics diguin, aquí no ha venido tanta gente en la vida. L'anar clavant-se en temes així reivindicatius no és una cosa, diguem, com diria jo, no és una cosa impostada. No és un pot dir, vamos a meternos a... No, és perquè per la faena, al final, sí, Xavi, mira, és que tenim això, no sé què, ara ens han tocat en València, uns que també per el tema de les escoles de música, tal, no sé quantos, vam estar parlant amb la gent l'altre dia que treballen per el tancament del CIE a València, del Centre d'Internament de Migrants, que és una barbaritat que n'hi ha a València. Clar, tot això no ho hem parlat ara, però d'alguna manera dius, vale, doncs anem i fem això, fem una entrevisteta, parlem d'això, li donem una miqueta de, no sé, de cobertura dins de la nostra possibilitats. Ara, en tot el canvi nosaltres estem fent conya perquè podem tornar a l'Arniches, tornem. Ara podeu fer, hem de tornar a l'Arniches el dia 20 de desembre, manda huevos el dia de les eleccions. Hòstia puta. Diu, quan tornem a Alacant? El 20 de desembre. No n'hi ha cap motiu, veritat, pel que siga el dia 20. No, quadrava de dates i es van donar compte després, a posteriori, de que, ostres, és el dia de les eleccions. Però en principi era un dia com qualsevol altre. Però coincidir de les eleccions, clar, és un dia molt significatiu. Jo ara no estic portant la banda, però jo vaig estar una bona temporada, estem parlant potser de, no sé, 2 anys, una cosa així, que anàvem per ahí fent bolos en una banda de València que es diuen els Afònics. Que fan un tipus de rock, surf, i teníem molt bon rotllo en ells, i vam fer una gira de shows, es deia el Very Wow Show. I vull dir, fèiem espectacle amb música. Ells anaven fent introduccions i tocant temes, a voltes cantàvem alguna cançó. I bueno, és un format que ja l'han fet, el que passa que jo el vaig abandonar per qüestions ja de cada un tenia les seues coses que fer i ens hem tornat a juntar per a l'actuació de l'Arniches i per a una altra que farem al Teatre Principal de València. Jo només he pogut actuar en Alacant des de fa molts anys en 2 llocs, en la universitat, no he tingut cap problema en actuar així, sempre m'han lligat, he vingut així al Paranit i tot això, i en el Clan Cabaret. I ja està. O sigui, no he pogut xafar ni l'Arniches, el principal ni de colla, perquè també la vaig cagar en el principal.
Això ho sabeu? El principal la vaig cagar. Però Alacant no el perdem, a més que la volta que venim al Clan Cabaret o al Paranimf, hòstia, sempre n'hi ha, és com si estiguérem en casa. Espera, que va dir, me voy con menos de lo que traje. Me quedes del tram, fent-lo del tram, no sé què, pam, de repente la Sònia Castedo, que va estar una temporada també, que tot el que dia era de, oh, fiesta. Camps va dimitir, estaba allí Rita plorant. Paco, que voy a ir a Génova y lo voy a hacer trozazo. Rita està enfadant Génova, el Camps va dimitir, també estava Federico Trillo, se'n recordeu de Federico Trillo? Quan va acabar el discurs, Federico Trillo va dir, ¡Viva Honduras! Que Rita li va dir, tu ella, gilipollas! Jo no he tingut un pla d'acció. Jo anava en la companyia, anàvem fent espectacles i de sobte dius, hòstia, este tema, bum. De repente, no sé, a la Ciutat de les Arts apareixia en un espectacle, de repente feia de mono, però apareixia també Calatrava, jo què sé. Era un poc això, la Rita, de repente la Rita apareixia en un espectacle que feia sobre la Copa Amèrica, però perquè em feia gràcia. Em feien gràcia els actes que feien per a la Copa Amèrica, els veleros per ahir passejant pel carrer i dic, això quina merda és. Tráeme mi feta, que no va quitar sufriendo. A veure, el Camps va dir, el discurs de Camps us dic dos línies, vale? Sí o no? Digueu-me que sí. Camps va dir, i va dir, l'último discurso, diu, va començar així, no s'ho creureu, però això ho he vist jo, en directe, diu, vaig a parlar amb la dignitat dels valencians. Va fer en valencià. El començ només va dir, vaig a parlar amb la dignitat dels valencians, amb l'orgull de ser valencià i de representar els 5 milions de valencians que han vist al llarg dels anys, que clar, estaven tots flipant allí i van dir, ¿qué hace? ¿Por qué hablan esa cosa rara? ¿Por qué? Alfonso Rus, el coneixeu? Sí! L'alcalde de Xàtiva, de l'Istelmen of Xàtiva.